Hola de nou. Després d'un primer moment de descoberta, en què heu pogut escoltar els comissaris de l'exposició i heu pogut fer un petit viatge en el temps per ubicar-nos i ubicar-vos en el moment d'inici de creació d'aquest fantasma, ha arribat el moment de fer un pas més. Ha arribat el moment de posar sobre la taula alguns temes, de desgranar-los, de parlar-ne i d'incorporar-los i veure com acaba tot plegat en aquest procés que us plantegem. Primer de tot, us proposem un moment de reflexió individual més íntim per poder passar després a un moment de reflexió col·lectiva amb la resta de companys i companyes. Primer de tot, us podeu aturar i veure què sentiu o què us ve al cap quan us trobeu de cara amb conceptes com guerra, dictadura, Franco, amnistia, pena de mort, presos polítics, democràcia, Tribunal Constitucional, feixisme, monarquia, dictadura, memòria històrica, fantasma o transició. Per fer això teniu un petit formulari que us pot ser d'ajuda. Per la reflexió col·lectiva és important que aneu a l'arrel del que l'exposició ens planteja i que mantingueu aquesta imatge del franquisme com a fantasma. És una imatge molt visual que creiem que ajuda molt també a situar-nos tant en el debat com posteriorment en l'acció creativa. L'Expo parla com el dret a la memòria, com actua aquest dret a la memòria entre nosaltres i sobre com es construeix la memòria pública també a través de l'acció institucional, d'aquesta acció dels diferents governs successius des de l'inici de la democràcia i de les lleis estàtiques aprovades i validades pel poder executiu de l'Estat. Es parteix des d'un primer moment, amb la llei d'amnistia de l'any 1977, en què els delictes del franquisme simplement no es poden penalitzar i, per tant, es manté una presència simbòlica, no només legal, sinó també a través del patrimoni monumental. Un fragment d'aquesta llei d'amnistia escriu i diu que tots els delictes d'intencionalitat política, de rebel·lió i sedició comesos abans del 15 de desembre de 1976 queden amnistiats. A més, totes les propostes de modificació de la llei o de revisió dels casos de delictes del franquisme han quedat anul·lats o directament han estat rebutjats pels tribunals diversos o pel Congrés dels Diputats. Cal saber, a més, que la llei d'amnistia de l'any 77 entra en contradicció directa amb algun dels punts que situa la posterior llei de la memòria històrica de l'any 2007. És una llei amb bones intencions, però difícil de desplegar en un context d'anomalia democràtica, tal com planteja l'exposició. Us animem també a fer un cop d'ull als principals punts d'aquestes lleis i, a partir de preguntes molt senzilles i del vostre propi coneixement, podeu reflexionar i debatre col·lectivament. Tindreu material a l'abast i un document amb enllaços per estirar una miqueta més del fil. Recordeu, sobretot, prendre nota de tot plegat, de tot el que aneu dient i cal no oblidar, perquè de cara a futures sessions ho puguem recuperar.